Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nit & Hype. Sóc el Rodo i com no podia ser menys, avui us portem un resum dels moviments més importants de Nintendo durant el mes de març. Esteu llestos? Doncs som-hi, que avui porto un popurrí ben interessant. Doncs sí, família, sembla mentida que la nostra bona Nintendo NX, ara anomenada Switch, ha complert ni més ni menys que un lustre. El passat 3 de març la consola híbrida complia 5 anys amb nosaltres i personalment penso que ho fa en el seu millor moment des del llançament. I és que aquest 2022 la cosa promet i moltíssim. Els números de la consola són impressionants. Més de 100 milions d'unitats venudes, deixant en ridícul el nombre de PlayStation 5 i de Xbox que es venen al nostre país i a la resta de països també, dia rere dia. I és que el catàleg de la consola nipona enamora. Celebrem també que cada vegada més companyies third party s'animin a fer arribar a la Nintendo Switch els seus jocs i puguem jugar, per exemple, a Assassin's Creed o al Portal, entre tantíssims d'altres. Per molts anys i a seguir donant-nos alegries. És ben cert que s'ha filtrat que aquest 2022 serà el gran any de Peach, de la princesa Peach. Fins i tot podem trobar actualment un recull de jocs a la Nintendo eShop on la nostra princesa preferida hi juga un important paper. Doncs la cosa no acaba aquí. Tot i que era un secret a veus, i que ja s'havia filtrat també, Nintendo ha confirmat a les seves xarxes socials que aquest proper mes d'agost arribarà una expansió del Lego Mario on Peach en serà la protagonista. I per cert, us havíeu adonat mai que el serrell de la Peach té forma de cor? Jo la veritat és que ho havia ignorat fins ara, però un cop ho veus ja no t'ho treus del cap. El passat mes de novembre es van llançar al mercat els polèmics remakes de Pokémon Perla i Pokémon Diamant. Personalment, els vaig gaudir moltíssim, però és cert que faltaven alguns elements, com el Global Trade System o els esdeveniments per capturar Pokémon legendaris com Shaymin, Arceus o Darkrai. Doncs sembla ser que això últim ho solucionarem ben aviat. Els esdeveniments arribaran mitjançant el regal misteriós per a Shaymin i Darkrai, i si tenim dades guardades de llegendes Pokémon Arceus i en completem totes les missions, obtindrem l'objecte que ens permetrà accedir al déu dels Pokémon. No deixeu escapar l'oportunitat perquè els esdeveniments són de temps limitat. Ja sabeu que de tant en tant s'afegeixen al catàleg de les consoles virtuals de Nintendo Switch alguns jocs retro per al nostre ús i gaudi. La notícia que us porto avui és exclusiva dels jugadors i jugadores que disponguin del passi d'expansió del Nintendo Switch Online, i és que els posseïdors d'aquest servei obtindran Light Crusader, Super Fantasy Zone i Alien Soldier per a la Sega Mega Drive. I compte, perquè arriba F-Zero-X per a la Nintendo 64. A més, aquest últim disposarà de mode en línia per a 4 jugadors, així que podreu competir amb els vostres amics i amigues. Gaudiu-lo molt perquè de moment no tenim cap notícies de cap altre joc de la saga F-Zero. Esperem que Nintendo es posi les piles i ens sorprengui ben aviat amb una seqüela. Si sou amants dels jocs de sang i fetge, esteu d'enhorabona. I és que el proper 26 de maig arribarà a la nostra consola el The House of the Dead. Ja sabeu, el clàssic atemporal de Sega. Si no vau poder gaudir-lo als anys 90, sapigueu que el tindrem en versió física i digital el proper 26 de maig. I compte, perquè no es tracta d'una edició remaster, sinó d'un remake que inclou gràfics i so millorats, nous modes de joc i més. A part, se'ns ha presentat també el contingut de l'edició Limited del joc, és a dir, l'edició limitada. I compte, perquè és una passada. Us animo a visitar-ne la pàgina oficial del llançament amb Meridian Games, que, bueno, és que és increïble, heu de veure-ho perquè flipareu. Recordeu que el joc suportarà el mode multijugador local, així que ja no teniu excusa per repartir a tort i a dret amb un col·lega. Si alguna cosa esperàvem tots al passat Nintendo Direct, era l'anunci d'un nou Mario Kart. I és que portem jugant a Mario Kart 8 des del 2014. No obstant, l'empresa nipona ens va sorprendre a tots en anunciar un DLC per a Mario Kart 8 Deluxe, i compte perquè tindrà contingut des d'ara fins a finals del 2023. Aquest DLC el podeu comprar a un preu de 24,99€, tot i que també hi podeu accedir de franc si disposeu del passi d'expansió del Nintendo Switch Online. Per altra banda, des del 22 de març tenim disponibles els nous circuits a les curses mundials i regionals, i només que disposeu del Nintendo Switch Online i que algú de la sala tingui el DLC, podreu jugar als nous circuits sense pagar ni un duro. Així doncs, escalfeu motors perquè en la primera onada de contingut han arribat circuits com Centro Cocotero,
París, Tòquio o l'impressionant mansió ninja de Mario Kart Tour, un dels millors circuits de la saga, en la meva opinió. Així doncs, ens veiem a les pistes. I per cert, compte amb les closques blaves. Si hi pot haver un adjectiu per a qualificar la saga Advance Wars, aquest és desafortunat. La primera edició del joc es va llançar el 10 de setembre del 2001, un dia abans de l'atac terrorista a les Torres Bessones. Això, òbviament, va afectar moltíssim a les vendes del joc, el llançament del qual es va haver de posposar a Occident fins ben entrat el 2002. Doncs sembla ser que els fantasmes persegueixen el joc d'estratègia de Nintendo. Com podeu recordar, Advance Wars 1-2 Reboot Camp s'havia llançat el proper 8 d'abril, però amb la situació actual entre Rússia i Ucraïna, la companyia n'ha posposat el llançament de manera indefinida, i és que el joc té clares connotacions a Rússia i, sens dubte, la polèmica l'acompanyaria. Personalment, penso que és una bona elecció de Nintendo que, tot i fer-ho amb un clar pensament capitalista, evitant perdre ventes, no ha sigut l'única acció que ha fet envers el conflicte geopolític. A part del tancament per manteniment de l'eShop russa, la companyia nipona també ha decidit cancel·lar tots els enviaments a Rússia mentre duri la guerra. Esperem que ben aviat es solucioni tot això i tota la comunitat internacional pugui gaudir una altra vegada dels jocs i els serveis de la companyia. Des d'aquí vull enviar un missatge de no a la guerra, a qualsevol guerra, i desitjar el millor a totes les famílies que estan passant moments complicats. Molta força i ànims. I deixem de posar-nos tristos perquè, amics i amigues, caçadors i caçadores, marqueu al calendari aquesta data, 30 de juny de 2022. Així és, ja tenim confirmada la data de la gegant expansió de Monster Hunter Rise que fa només uns dies complia el seu primer aniversari. I compte, perquè l'anunci de la data ens ha arribat amb moltíssim contingut. Mitjançant un esdeveniment especial, la franquícia de Capcom ens ha mostrat un extens tràiler amb noves zones, nous monstres, amiibos, edicions del joc i molt més. Per als fans de la saga, aquesta és una molt bona notícia. Tot i que Monster Hunter Rise segueix rebent contingut regularment en forma de missions addicionals, no us enganyaré si us dic que, després del que van aconseguir amb Iceborne, que era l'expansió del Monster Hunter World, els jugadors de Switch també estem desitjant continuar la cacera en terres indòmites, i quina millor manera que fer-ho amb una expansió d'aquesta mida. Ja coneixem també el preu de Sunbreak, 39,99€. Un preu correcte si ens cenyim al contingut promès, però també heu de pensar que tindrem edicions amb el joc base i l'expansió, que això arribarà a un preu més ajustat. Així que si teniu pendent jugar al Monster Hunter Rise i no us ve d'uns mesets, espereu a comprar tot el pack, que segur que val la pena. Sí, senyor, els lluitadors sensibles de mitja closca arriben a Nintendo Switch. Fa unes setmanes es va anunciar l'arribada de Tortugues Ninja de Kowabunga Collection per la nostra consola preferida. Tot i no tenir encara data de llançament, sí que sabem que arribarà aquest 2022 i també en coneixem el contingut. Ni més ni menys que 13 jocs retro Nintendhypers. La col·lecció inclou jocs d'arcade, de NES, de Super Nintendo, de Sega Genesis i de Game Boy. Un recull molt interessant de jocs que no us podeu perdre. A més, arribaran en edició física i digital, així que aneu preparant la pizza, les màscares i la closca, que ben aviat tocarà repartir. A principis d'aquest mes es va llançar al mercat el Triangle Strategy, un videojoc de rol tàctic que va captar l'atenció de moltíssims jugadors quan es va anunciar l'any passat. Una barreja de Fire Emblem, Final Fantasy Tactics i Joc de Trons, doncs mai podia ser dolenta. Doncs ens arriben bones notícies, i és que el joc ha aconseguit gairebé 1 milió de còpies venudes i els productors, el team Asano, ho han volgut celebrar amb una il·lustració impressionant que han compartit al seu Twitter. Aprofitem doncs per felicitar-los i per recomanar-vos moltíssim el joc. Això sí, prepareu-vos perquè haureu de llegir moltíssim. Si no n'esteu segurs, ja sabeu que compta amb una versió de prova gratuïta a la pàgina de la Nintendo eShop. Compte que la informació que us porto ara és una molt bona notícia, i és que fa ben poquets dies es va aprovar una reforma que inclou els videojocs com a patrimoni cultural a Espanya. D'aquesta manera, tots els videojocs que es desenvolupin al país hauran d'arxivar-se en format digital i físic, si escau, a la Biblioteca Nacional. D'aquesta manera, els videojocs estaran a l'alçada d'altres elements culturals com els llibres, el cinema o la música, rebent el tracte que des d'aquí creiem que mereixen des de fa molts i molts anys.
De fet, la pròpia Biblioteca Nacional portava considerant els videojocs com a patrimoni cultural des del 2020, però ha sigut a partir de l'execució d'aquesta reforma que ha rebut la legalitat que necessitava. Des d'aquí ens alegrem moltíssim, i és que, gent, els videojocs són art, els videojocs són cultura. Bé, no tots, que n'hi ha cada un que déu-n'hi-do quin trunyo, però ja m'enteneu. Sembla mentida, però aquest mes de març Nintendo s'ha posat les piles i ha decidit apropar-se una miqueta més al 2022 en el que respecta a les prestacions dels menús de la consola. Per una banda, a Nintendo Switch Online ara disposem d'una secció de missions i recompenses on podem desbloquejar noves icones basades en jocs de la consola per al nostre perfil. Una idea interessant, però hem de tenir en compte que aquestes noves imatges només les tindrem disponibles periòdicament i les haurem de comprar amb punts platí, que aconseguirem complint les missions. I per cert, si se'ns acaba la subscripció online, tampoc les podrem fer servir. Per altra banda, fa poquet va arribar l'actualització 14.0.0, que inclou la creació de grups de jocs, és a dir, de carpetes. Això permet ordenar molt millor la nostra col·lecció de jocs, que ja anava tocant, de fet. No obstant, per accedir a la secció de carpetes, hem de passar per tot el menú de jocs recents, accedir a totes les aplicacions i allà ja ho podem trobar. La veritat és que ho podien haver fet una miqueta més fàcil, no creieu? A més, també hem rebut millores al Bluetooth de la consola híbrida, així que podem dir que l'actualització ha sigut força completa. Justament fa una setmana s'estrenava un dels jocs més esperats d'aquest 2022. Kirby i la Terra Oblidada ha debutat amb un molt bon nombre de ventes, i és que la boleta rosa ha arribat amb una aventura excel·lent que ha captivat els cors de centenars de milers de jugadors. Al llarg d'aquesta primera setmana, s'han anat descobrint codis que es poden intercanviar a la ciutat Guadaldí a canvi de monedes estrella, pedres estranyes i altres objectes. Us animem a que en feu recerca i traieu tot el suc al joc, que, per cert, és impressionant a nivell visual i de jugabilitat. La mare que em va fer mentre preparava aquest vídeo ha hagut de passar. L'equip de desenvolupament de la seqüela de Breath of the Wild, que era un dels jocs més esperats d'aquest 2022, ha tornat a patir un retard. Mitjançant un escuet vídeo on se'ns ha mostrat algunes imatges noves del joc, Nintendo ens ha comunicat que el joc sortirà a la venda. En principi, la primavera de 2023. És a dir, gent, l'any que ve. Pensant en calent fa ràbia perquè la majoria hem jugat a la primera part, sabem que és un dels millors jocs de la història i no podem esperar a provar-ne la segona part. Però pensant fredament, aquest 2022 està ja saturadíssim de jocarrals que han de sortir, així que potser és una bona notícia dins del que cap. M'agradaria saber la vostra opinió al respecte. I fins aquí el resum del mes de març. Ens veiem ben aviat amb més contingut. Mentrestant, porteu-vos bé, gaudiu moltíssim i recordeu que ens podeu trobar sovint a la plataforma Violeta. Ja sabeu qui no us vull dir, oi? Aquella on es fan directes i on ens ho passem la mar de bé, sí? Doncs res, companys, fins aviat i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu-siau!